Se suposa que aquella cosa és el drac blau? Jo encara no entenc què vol Marudí, diau. Ei, vosaltres, collades de quirots, què feu aquí tots quiets? Que no veieu que ens estem morint de gana? Vull menjar, vull menjar! Tranquil, tranquil, Marumaro! Vinga, preneu la teca d'una vegada! Teniu! Més, en volem més, molt més! Aquí ho teniu! I això? Així està bé! Vinga, nois, tots a menjar! Jo m'he quedat sense paraules. És que fins i tot jo em sento avergonyit. Però quin mal gust! Així doncs, què vol Marudí, diau? Ei, Maro! No cal que ho marudiguis. Maro, però què és aquesta història? Ara és massa llarg de Maru explicar. Som-hi! Ara, drac blau! Si no ens assemblem gens, miserables! Escolteu, ja està tot solucionat. Aquesta gent no us molestaran més. Ja podeu estar tranquils a partir d'ara. Però... Què passa ara? És tot molt estrany. Però si nosaltres no marudíem, diau. Què vol dir ara, això? Però per què ens marudia tothom aquí? No us ho diem pas. Maru! És la dona guapa! Continuï, sisplau. Només us tenen por. Que ens tenen por, diu? Els hi fa por la força que teniu. Que la gent té por de la nostra força. Vinga, nosaltres també anirem tirant! Espereu un moment. Què diau vols? Es pot saber qui sou, vosaltres quatre? Però que no ho veus? Som els vostres dobles, home! I aquella manera de menjar tan vulgar. No sou uns dobles gaire normals. Exactament! Nosaltres som la part més obscura dels vostres diocors! Què insinues, que a la part més obscura del nostre cor mengem d'aquella manera? Ni de conya! Nosaltres no menjaríem mai d'aquella manera tan vulgar. Tanqueu els ulls i mireu les tenebres dels vostres cors. Tanco els ulls i miro les tenebres del meu marucor. Dieu què? Veieu les tenebres del vostre diocor? Això mateix! Relaxeu-vos i contempleu bé les tenebres del vostre diocor! Dieu ara! Ja n'estic fart! Els ensenyem ara el que és bo, no n'aprendran mai! Tu has dit dieu! Un altre cop vosaltres? Drac blau! Acabem amb això d'una vegada! Explosió blava! Dieu! Que no! Què fas? No baixis així la guàrdia, drac blau! Vols callar? Ja ho sé, ja ho sé! Tècnica bombarder de gas! Ja ho fa! Aquest pet ha explotat molt marufort. Maso! M'agradaria molt menjar-me aquesta masodona! Marumaro, és així el tipus de dona que t'agrada? Ara sí que ets dieu nostre!
Com més et miro, més ganes tinc de maso menjar-te. Vols fer el favor de no bavejar com un porc quan em mires? A veure, com et menjarem? Espereu! No em vull maso esperar! Hi ha coses molt més exquisides que no per això. Coses més exquisides que una dona tan maso guapa. Segur que vosaltres també ho heu vist. Em refereixo al drac blau autèntic. El drac blau autèntic? Si voleu, puc cuinar el drac blau per vosaltres. Com us el voldreu menjar? A mi m'agradaria fet a la brasa. Cap problema. Vaja, que hem de salvar aquella dona de les urpes d'aquells personatges. Em sembla molt maco bé. No ho sé, era com si ens sapigués alguna cosa de tot plegat, no? Sí. Oh, mireu! Em ve molt de gust un drac blau a la brasa. I a mi maso també. Han dit drac blau a la brasa? Bon maso que fi! No havia vist mai ningú així. Va, treu el drac blau d'una vegada. Adéu! Iau! Tigre sabre! La pota d'aquest tigre sabre tan gros segur que deu treure un sucat deliciós. Em faré un maso. Tirau, estufat! Tirau, estufat! Jo en un estofat? És veritat, l'estofat de tigre sabre deu ser maco deliciós. Maro. Té maco gana. Maleïts impostors! No deixarem que us sortiu amb la vostra, m'heu sentit?